Vet aquí que fa molts, molts anys, en un poblet proper a un estany molt gran, a la riba del qual també vivia gent, va sorgir un gran problema. Tanta gent, tants humans, tots a la foguera. En silenci. Tots a la caldera. Veniu. Qui m'ha imitat i ha gosat fer-ho? Us explicaré la llegenda.